Hola, què tal? Bon dimecres! S'acaba el mes de setembre i ho fa amb moltíssima bonança, un bon estiuet de Sant Miquel, que tindrem ben bé fins demà a la tarda o ja el divendres, que és quan el temps tornarà a canviar i d'una forma, a més, força destacable. De moment, aquest dimecres, aquest darrer dia de setembre, ha començat amb molta boira, un ambient ben carregat i també amb alguns núvols prims, que de fet ahir deixaven estampes molt boniques al cel garrotxí. Per exemple, aquest celatge que podia copsar en Manel Serra des d'Olot, des del volcà Montsacopa. Hem de dir que aquesta tarda també tindrem aquests núvols prims, bàsicament. Núvols molt poc destacables, no deixaran pluja i, per tant, un bon sol que podrà lluir encara i amb una temperatura que seguirà enfilant-se. Aquesta tarda fregan els 25 graus de màxima a moltes zones de la comarca. Pel que fa al dijous, començarà el dia tranquil, amb alguna boirina, però menys que avui, i amb un palet de vent de ponent, especialment a les zones més elevades de la transversal. Això farà que la temperatura no baixi tant durant la matinada i el matí com ho ha fet la darrera matinada. Demà a la tarda sí que els núvols aniran creixent més, els vents giraran cap al llevant, més humits, i per tant es formaran nuvolots que acabaran deixant fins i tot algun ruixat, per una banda cap al Llierca i també per una altra. A la zona de la Vall d'en Bas, la Vall d'Hostoles, és on hi haurà més possibilitat de xàfecs. No seran, per tant, generals durant el dijous a la tarda, però sí que hi haurà alguns racons de la comarca on acabaran els carrers banyats. La temperatura, ja diem que al matí pujarà una mica respecte a aquest matí per aquest vent de ponent. Estarem parlant d'una mínima de 9 graus, per exemple, a Olot, 11 graus a la Vall d'en Bas, també a les Planes d'Hostoles o a Montagut. Pel que fa a les màximes, encara un ambient agradable. 24 graus n'esperem a Besalú, 23, per exemple, a Olot, o també a Santa Pau i Sant Joan les Fonts. A la resta de la demarcació, un dijous que portarà algunes boirines matinals, sobretot a la zona baixa d'Osona, en canvi, un vent més intens cap al Cabrerès, i de cara a la tarda algun xàfec que caurà entre el Gironès, la Selva, Osona i, com dèiem, al sud de la nostra comarca, també al sud del Ripollès. I l'abast de previsió, que sí que porta temps, més regirat, el mateix divendres, un dia que acabarà força nuvolat i a partir del migdia, sobretot, amb pluja, que s'escamparà per tota la comarca. Divendres baixaran també d'una forma evident les temperatures. De cara a dissabte, un temps que no farà net, sobretot de cara a la tarda, nous ruixats i, per tant, un temps insegur, amb algunes clarianes. I l'ambient de dissabte, un altre cop de plena tardor, més o menys com era el cap de setmana passat. I ens acomiadem amb imatges de diferents tipus de núvols. Per una banda, alguns de mitjans que deixaven una posta de sol molt bonica abans d'ahir en el cas d'Olot, i en canvi núvols més gruixuts que sí que es podien copsar a l'Alta Garrotxa, a la zona del Guitarriu, una imatge que ens envia en Ramon Calvet. Aquests núvols més amenaçadors seran els que tindrem ja demà a la tarda.